estem molt contents de veure-vos a tots i a totes aquí. Dir-vos que ha sigut un viatge llarg, complicat aquest any, que el preu del gasoil ho ha posat molt difícil, però per sort ja ha arribat la nit màgica de Reis, ja estem aquí, us hem portat una bona colla de regals per tots vosaltres. El rei Negre està impressionat pel caliu de la vostra rebuda. Jo crec que li hauríem de fer un aplaudiment molt fort. Estic molt content d'estar avui aquí aquest matí amb tots vosaltres, amb tots vostès. I va ser el volgut i ser bo. Hem tingut algun problema amb el camell que anava darrere perquè tenia ganes de fer pipí, però al final l'hem pogut arreglar. I, malgrat tots els problemes, ara ja estem aquí amb tots vosaltres. I que us hagueu portat bé i ja està. Bravo! Porti un any millor que l'any passat i després un altre per tots nosaltres, tots els residents, treballadors i tots els que estem a la residència. Molta salut per l'any que ve. Salut a tots! Visca el rei! Moltes gràcies! I que els tenim aquí avui per donar aquests regals amb aquests padrins i padrines. I un aplaudiment molt fort per a ells. Vinga, va, som-hi, som-hi, som-hi! Regals de Nadal, aquí els tenim, amb emoció. Esclar, Baltasar. Els Reis d'Orient, vinguts de llunyanes terres, carregats de molts paquets. Bon dia a tothom. Estem molt contents d'estar aquí amb vosaltres un any més i de veure-us amb ganes, amb alegria, amb il·lusió. 2023 a tots. Bravo! Majestats, aquesta nit porteu-se bé, si no demà, garrota davant! No, porteu-se bé, que aquí tots ens han portat molt bé. Vosaltres també. Adéu, majestat.